Bon dia! Benvinguts al meu canal anomenat Estudiem Valencià d'altra manera. Soc Carmen i en l'episodi d'avui he preparat vocabulari pels nivells B2, C1 i C2 de valencià. A poc, en els pròxims vídeos publicaré no només vocabulari i frases fetes, sinó que també verbs i tota mena de continguts que em van ajudar a aprovar l'examen C2 de valencià. Molt bé, comencem! Així tenim 6 paraules. La primera paraula és al fil, la segona, afonar, la tercera és agulló. Després tenim agrest, agresta, albelló i l'última paraula, aldarull. Ara veiem cada paraula per separat i comencem amb la primera, que és al fil. És un substantiu masculí, que vol dir que és una peça de joc d'escacs. I així tenim un exemple. Al començament de la partida, cada jugador té 2 afils, un que es mou per les caselles blanques i un altre que es mou per les caselles negres. La segona paraula és afonar. És un verb transitiu i pronominal, i el seu significat és de fer anar cap al fons. Així teniu l'exemple. El pont s'afonà a causa d'un terratrèmol. Aquest verb té un altre significat. Si el sabeu, per favor, deixeu els vostres comentaris en la caixa de descripcions baix d'aquest vídeo. La tercera paraula és agulló. És un substantiu masculí, que significa l'agulló de les vespes. L'exemple que tenim així és: les abelles, quan piquen, deixen l'agulló clavat a la pell. Només ens falten 2 paraules. La quarta és agrest o agresta. És un adjectiu que significa mig salvatge. L'exemple que tenim així és: va néixer a la zona més pobra i agresta de la ciutat. Passem a la cinquena paraula, que és albelló. Albelló és un adjectiu i el seu significat és de canal o conducte per a donar eixida a les aigües brutes. Així tenim l'exemple, que és la rata d'Albelló fa molt de fàstic. Només ens queda una paraula, així que quasi acabem. Aquesta paraula és aldarull. És un substantiu masculí que significa confusió o rebombori. És una alteració o pèrdua de la tranquil·litat. I l'exemple que es presenta és: els aldarulls d'aquest barri va deixar una persona sense visió. Abans d'acabar, només falta repassar totes les paraules que hem vist avui. La primera paraula és al fil, la segona, afonar, la tercera, agulló, la quarta, agrest, agresta, la cinquena és albelló i l'última, aldarull. Fins així l'episodi d'avui. Si us ha agradat, podeu compartir-lo amb els teus amics o amigues. No oblideu practicar el valencià. A més, deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació. Donar-li a la campaneta, perquè d'aquesta manera us arribarà les notificacions cada vegada que pugi un vídeo nou. Ens veiem per ací. Adeu!